La ciutat de Nova York és la ciutat més poblada dels Estats Units. És una ciutat amb molt de poder mundial, ja que té un impacte important en el comerç, les finances, els mitjans de comunicació, l'art, la moda, la investigació, la tecnologia, l'educació i l'entreteniment. El seu ritme frenètic i els infinits gratacels són dues de les grans característiques de la ciutat. A Nova York hi podem trobar llocs d'interès com el Times Square, al centre de la ciutat, el pont de Brooklyn, des d'on fer fotos precioses de Nova York, Central Park, una zona verda on desconnectar, i la coneguda Estàtua de la Llibertat. En aquesta activitat farem un collage de gratacels per representar aquesta activa ciutat. Els materials que necessitarem són un paper bàsic A4, ceres de color blau, lila, taronja, groc i vermell, retalls de cartolines dels mateixos colors, llapis, goma, tisores, punta fina i cola de barra. Primer de tot, pintarem la part del cel. Podem combinar els colors càlids com el groc, el taronja o el vermell o els colors freds com els blaus i els liles. Un cop tinguem pintat el cel, dibuixarem els edificis amb llapis sobre els retalls de cartolina. Com que seran gratacels, pensarem en fer-los ben alts. Quan els tinguem dibuixats, els retallarem. I després els enganxarem amb la cola de barra sobre el paper del cel. Per acabar de donar-los una mica més de protagonisme, els hi farem els detalls en punta fina, com per exemple les finestres, les portes, els cartells. Ja tenim el nostre paisatge dels gratacels de Nova York.